Home, per ser valencià per mi és una cosa molt bonica. Jo, què li diré, quan estic així fora, que me vaig de viatge i sent el parlar del valencià, o sent, què li diré, qualque cançó que parlen del valencià, això és el més gran del món. Per mi és que em dona una il·lusió que no puc aguantar més. És una cosa bonica de veritat. Hi ha un valencianisme molt irracional, molt que ve encara del xofloralisme i del regionalisme bien entendido. Nosaltres som d'aixòs valencians, però serrils, o serrils no, acèrrims, vol dir això. Que aleshores entén pues, això, la barraqueta, la dolça barraqueta, la pinteta, la taronxeta, tot acaba en eta, curiosament. Tot és una miqueta, tot és xicotet. Sempre he dit que Puigdolet a mi no em faria mai parlar el català, perquè jo crec que no és així. Aquests tenen un parlar que és també molt paregut, però el de nosaltres és més, què li diré, més de poble. Perquè la gent se donava compte de que li estaven furtant lo seu. I això que li estaven furtant era la seva identitat. Sincerament, per mi no és la mateixa llengua. Per mi no. Jo parlo en valencià, el meu valencià és tancat, el meu valencià és deixativa. Jo el comparo en el català i per mi no és la mateixa llengua. Jo n'hi ha vegades que inclús no l'entenc el català. Si no és la mateixa, és molt pareguda. Jo m'entenc els catalans i els catalans m'entenen. La gent... Jo crec que si antigament era reino, al tornar una altra vegada a lo que és les autonomies, tenia que tornar a ser un reino. Encara que no tinguera un rei propi, però tenim un rei en Espanya, que seria pues, el rei de tots. L'equivocació per a mi va ser no analitzar la realitat d'aquest país. Que així, després de tants anys de dictadura, la gent no ha de pressa no ha fet l'aprenentatge de ser polític, penso jo. Segurament la tenien, la raó científica i la raó històrica, però no necesariamente la raó política. La raó política la donen les urnes. Quizá pues algunos errores que se han cometido, pues la gente no los perdona. Nos preocupaba más la teoria política probablement que la pràctica. Tenia 30 i pocs anys i no havia sigut mai president del Consell. Un dels mecanismes per a que el poble valencià no defensa els seus interessos és que l'anticatalanisme estiga viu i actiu. Però és una forma de desmobilitzar, neutralitzar el sentiment de poble dels valencians. Per banda de la dreta fou un error tremendo, perquè o era l'oportunitat de fer una dreta democràtica i de país o de no fer-la ja mai més. Aquí la putada d'aquest país és que hem fallat els polítics. Broseta era el gran polític d'aquest país. O sigui, fallarem en Broseta i fallarem en Vicent Ventura, que és la història tràgica política de la transició valenciana. En lloc de comunisme han tingut consumisme i en lloc de País Valencià han tingut el pacte del pollastre. La societat valenciana no té consciència nacional de poble i no té sentiment de lo propi. Primer soc espanyol i després valencià. Tenim molt poca consciència de col·lectivitat, cosa que Fuster insistia molt. I són molt vanitosos, molt personalistes. Todos contra todos o la dentellada como estética. S'ha produït la secularització de la política, ja li interessa molt poca gent. I en definitiva el que interessa és el benestar social, el benestar. L'autonomia el que ha fet és cohesionar este país i de moment el salvar la llengua jo voldria salvar pròpies coses. Però per ser valencians cal ser-ho, i practicar de valencians. Implicar-te en aquest poble, en la seva economia, en la seva cultura, en la seva història. El simple fet de que parlem avui valencià de manera ordinària i que els xiquets el deprenguen en l'escola ja hauria merescut fer la transició en tots els seus defectes.